Bueno, bon dia a totes i a tots. Primer que res, gràcies per convidar-me. Jo soc Belén Ibars, soc l'anterior regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Benissa i vinc a parlar de les estisoradores. Les estisoradores són les dones que netejaven el raïm. Nosaltres vam treballar en Benissa, però en gran part de la comarca ja aquest ofici també s'ha donat. I el projecte de les estisoradores és un projecte feminista, transversal i de justícia. De justícia històrica, perquè mai s'ha reconegut tota la tasca que han fet les dones, econòmica i la no remunerada també. I aquest projecte va ser un intent de posar en valor, de posar damunt la taula que la història no es pot contar, cap tipus d'història pot contar-se, si no s'escolta també com l'han viscut a elles. I nosaltres, com a feministes, tampoc podem saber quin tipus de dones som si no sabem de quines dones venim. I aquesta era la intenció de les estisoradores. Jo vaig tindre la gran sort de compartir tot aquest temps amb les dones del meu poble, dones discretes, treballadores, humils i faeneres com elles a soles, que fins i tot al principi no comprenien el perquè d'esta necessitat, el per què entrevistar-les a elles. I al final se'n van adonar i l'objectiu era perquè són molt importants, la seva perspectiva és molt important. Econòmicament, elles també van sostindre, també han treballat, tot i que mai han estat reconegudes, estisorant. La figura d'estisoradores en Benissa representava la gran majoria de les dones i per això ens va parèixer que era un ofici per això molt representatiu, però han treballat de tot, han treballat fent llat, han treballat fent pots, en les tomàquets, en les pebres, en el que farà falta, a temporades. Sempre aguantant aquesta doble tasca, mantenint les cases, la criança, la cura a les persones dependents, i això mai se les havia reconegut. Per això insistim en que és un projecte de justícia històrica. Vam intentar que aquest projecte es fera ampli. N'hi ha un documental que està en el canal de YouTube de l'Ajuntament de Benissa, són 50 minuts i és un caramel, jo vos recomano. Perquè a banda de tota la seva història, a banda de totes les seues experiències, també vam aconseguir recuperar coses que són molt patrimonials, que també ens identifiquen molt com a poble i com a societat. Elles ens van cantar les cançons que cantaven mentre treballaven, que són cançons que segur que tots i totes heu sentit o iguals o molt paregudes, que moltes se les inventaven sobre la marxa. De fet, moltes d'aquestes cançons servien per a reivindicar-li a l'amo que ja era hora d'anar-se'n, que encara no havien dinat, que estaven cansades, que tenien mal a les mans, i ho feien cantant, perquè era l'únic que els deixaven fer, no les deixaven parlar. Tenien que resar o cantar, sinó que les dones cantaven. I en aquesta alegria que les caracteritza, igualment reivindicaven quin era el seu lloc i quines eren les seues necessitats. També, gràcies a la transmissió oral, arrel d'aquest documental van aconseguir recuperar moltes paraules que en l'escolarització moltes persones de la nostra generació hem perdut i elles encara continuen utilitzant. I la veritat que això va ser un tresor perquè eren paraules que sentíem els nostres abuelos i abueles i ja no recordàvem i elles ens les han tornat a posar damunt la taula. I vam treballar en col·laboració amb els centres educatius de Benissa. A través d'això vam fer una unitat didàctica de les estisoradores des d'infantil fins a la formació de persones adultes en totes les etapes educatives. Va ser un projecte molt bonic, tots els centres educatius es van volcar, van fer una difusió d'aquesta unitat didàctica. També vam recuperar una història de Claudina se'n va estisorar, que era l'única història escrita en valencià sobre una xiqueta que se n'anava a estisorar. Hi ha que tindre en compte que les dones, moltes d'elles començaven quan encara eren xiquetes, començaven amb 12-13 anys a treballar. I com sempre que es treballa en perspectiva feminista, les pròpies dones van treure el paper dels xiquets, que també els feien treballar portant raïm en el cap, portant molt de pes en el cap, quilòmetre amunt, quilòmetre avall, de bancal a bancal. I crec que és una visió molt integradora, que van ser elles les que la van treure. Sincerament, quan estàvem desenvolupant el projecte, nosaltres no havien caigut, i totes les dones, sense preguntar-les,
van parlar dels xiquets i de com s'esforçaven les criatures amb mals de coll. Elles sempre es llevaven, són molt humils, de veres, es llevaven, nosaltres no hem fet res, nosaltres no hem fet res, i la nostra intenció ha sigut capgirar totalment aquesta visió. En fem molt, sense elles res de tot l'altre s'haguera pogut fer. Al meu poble n'hi ha una figura masculina, que és el riberer, els homes que s'anaven a la ribera, que any rere any en les festes locals tenen un dia de festa, se'ls fa un homenatge, va la banda del poble, els toca, i ningú ha parlat mai de que quan ells anaven a la ribera, al poble, es quedaven elles. Elles mantenien les terres, elles continuaven criant a les famílies, elles continuaven abastint tot el seu entorn i cuidant-se unes altres, i d'això no es parlava. I les estisoradores ens servia per a parlar d'això, perquè sense les dones avui no estaríem on estem. I s'ha de reconèixer que han participat en la tasca econòmica, en el creixement econòmic de la nostra comarca, i que sense tota aquesta tasca no visible i no remunerada, la resta seria totalment impossible. Així que com veig que aplaudiu ràpidament, us agrairia un aplaudiment per a les estisoradores i les dones de la nostra comarca. I bueno, jo no sé com vaig de temps. Vos anime a que entreu al canal de YouTube i mireu este documental. És molt entranyable, està fet amb molta estima. Elles es senten molt reconegudes, conten moltes batalletes de quan festejaven, de quan sabien de contar coses que... Perquè al final també cal recordar que quan estisoraven eren espais de dones, espais on elles es sentien segures i podien contar-se coses que els passaven a casa. Treballar al camp com a dones en aquella època, tinguent la regla, per exemple, que és un tema que tampoc es parla públicament, i les dones tenim la regla, i elles expliquen com treballaven en aquest fet, com havien de conviure. I bueno, jo la veritat és que em sent molt agraïda d'haver participat en aquest projecte, crec que sóc molt afortunada d'haver pogut compartir tot aquest temps amb elles. I res, moltes gràcies per convidar-me, per fer aquest acte, per continuar fent-lo, i res, per molts anys i que visca la Marina. Yeah.